Com fem el diagnòstic de TDAH? El diagnòstic és clínic, és a dir, a través de l'avaluació dels símptomes que presenta el pacient i la seva història clínica, que ha de fer un professional que tingui experiència en la detecció i el tractament dels símptomes. Com el fem a Serotona Més, hem incorporat com a exploració complementària un marcador d'emergència cognitiva, BIGAIS, validat clínicament i que ha mostrat una alta eficàcia en la valoració dels símptomes amb TDAH. És una prova molt senzilla de pocs minuts a través d'ordinador que permet que la persona desenvolupa una tasca. La prova avalua quin és el recorregut ocular que fa entre que rep l'estímul i fa la resposta. Els pacients amb TDAH, degut a que tenen uns circuits cerebrals en algunes àrees que són menys eficients, tenen més dificultat per completar aquesta tasca cognitiva i això ho detecta la prova. En el nostre context clínic, aquest marcador biològic ens ajuda molt a fer entendre a la persona afectada i a la seva família que el TDAH té un origen biològic, no educacional. I per què detectar el TDAH? Un 60% de les persones que tenim ingressades a les nostres escoles terapèutiques tenen un diagnòstic de TDAH. No és sorprenent. A l'adolescent i l'adolescent amb TDAH prova abans que els altres els tòxics. I, a més, el temps necessari entre que fan un consum recreatiu i que això es converteix en addictiu és molt més curt que amb una altra persona. Per altra banda, respecte als trastorns de conducta, si a més hi ha un TDAH, la persona, encara que vulgui, tindrà molta més dificultat per inhibir la resposta incorrecta, la conducta inadequada, perquè el temps entre el pensament i l'acció és molt més curt, dificultant-los molt la vida diària. Doncs bé, coneixent com funciona el nostre cervell, podem desenvolupar estratègies compensatòries que ens ajudin a minimitzar els aspectes negatius i a potenciar-ne els positius. I com intervenim? La major part de la intervenció consisteix en poder entendre el funcionament del cervell, que és el que hi ha darrere de la conducta. Però a les escoles terapèutiques d'amalgama sabem que la persona amb TDAH té moltes dificultats per reflexionar sobre la seva conducta perquè forma part de la persona. Per això, ens hem especialitzat en acompanyar el seu dia a dia, en poder fer un acompanyament en les escoles terapèutiques i en les sortides des d'una mirada tècnica que ens permet corregir la conducta en l'aquí i en l'ara, quan es produeix. Per altra banda, l'escola està preparada per minimitzar els efectes dels símptomes del TDAH. Per exemple, potenciem l'exercici físic intens abans de l'aula, perquè sabem que això millora la concentració. Tot això acompanyat, si s'escau, de tractament farmacològic específic.